A totes i tots, i moltes gràcies com sempre per acudir a aquestes convocatòries de roda de premsa. Avui crec que amb un entorn magnífic, comencem la setmana, com és aquest entorn de la platja de la Huir i la platja magnífica que tenim. Com sabeu, a la ciutat de Gandia, des de l'entrada al govern, la majoria absoluta del Partit Popular, la platja de la Huir està sent un dels temes més candents des dels inicis, i un tema molt candent, sobretot per aquestes declaracions de l'alcalde d'esta ciutat, el senyor Arturo Torró, quan parlava de que és la major franja urbanitzable que queda a la nostra ciutat. Per a nosaltres això ens produeix repelús, un autèntic repelús, sentir a l'alcalde d'esta ciutat, a l'alcalde del Partit Popular, parlar de franja urbanitzable, quan per a nosaltres sempre la platja de la Huir ha sigut la major franja del litoral valencià, amb un ecosistema riquíssim, defensable en la seva totalitat, i que a més ens ha de reportar, jo crec, una economia diferent a aquesta economia del taulell i de la urbanització que ens ha caracteritzat fins ara i que ens ha demostrat que no serveix absolutament per a res. Des de Compromís sempre hem defensat la seva protecció, i per això jo compta avui amb nosaltres Dani Muñoz. Dani és el secretari de Medi Ambient de l'executiva de Compromís a la nostra ciutat, i tenim també amb nosaltres, és un plaer també, a Joan Baldoví, diputat al Congrés a l'Estat espanyol, com sabeu. I ara, si voleu, li donaré la paraula a Dani perquè vos parli un poc més d'aquesta defensa de la platja de la Huir que duem des de Compromís per Gandia des de fa temps, i posteriorment li passarem la paraula a Joan també per a que vos conti un poc què és el que estem fent al voltant d'això. Gràcies. Hola, bon dia. A Compromís no creguem en el model ni turístic ni econòmic del Partit Popular, un model especulatiu i agressiu amb el territori que no fa més que incidir en errades del passat. La Huir és l'espai natural més important de la ciutat i un dels últims indrets verges de l'arc mediterrani. L'ecosistema que aquí s'hi troba és molt fràgil i molt important per a la flora, per a la fauna, i amb afeccions directes a les nostres vides. Si no mantenim la Huir i les marjals, correm el risc que l'aigua salobre penetre en els aqüífers que utilitzem als conreus i a les nostres cases, salinitzant de forma irreversible l'aigua. D'una altra banda, pensem que Gandia urbanísticament no necessita cap ampliació per a millorar el seu turisme, i el que cal és abordar una planificació territorial respectuosa amb l'entorn, compatible amb la natura i sostenible amb els recursos naturals. Perquè això sí és viable, i així ho demostra les ciutats que ja han implantat aquests models. El sector de l'ecoturisme és un sector dinàmic i de ràpid creixement, generador d'economia i que complementaria a la perfecció una platja finiquitada des d'un punt de vista urbanístic. En Gandia gaudim d'immillorables recursos naturals i la nostra aposta és restaurar, recuperar i millorar ambiental i paisatgísticament espais com la Huir i la Marjal per a poder aportar, ofertar algo més que sol i platja. En definitiva, és diferenciar-nos d'altres destins turístics, aconseguirem un turisme de qualitat que ens proporcione feines més enllà dels 2 mesos i mal pagades. És per això que no volem hipotecar el futur de generacions futures i no volem arrebatar-li el plaer de gaudir de la Huir. Per això avui ens acompanya Joan i ens explicarà les propostes que ha presentat. Joan Baldoví, diputat al Congrés dels Diputats. Bé, des de Compromís reiterar una vegada més, ja són moltes, que els pressupostos generals de l'Estat un any més castiguen els valencians i evidentment castiguen els gandiens. I per això, des de Compromís, el que volem és d'alguna manera restaurar, recuperar i ser càstig que ens fan els pressupostos generals de l'Estat. I en aquest sentit hem fet una proposta que jo entenc que va en la línia d'apostar per un nou model de turisme, per un nou model de ciutat, i en aquest sentit per recuperar o per mantenir verge un dels pocs espais verges que hi ha al litoral valencià, concretament la platja de la Huir. I en aquest sentit el que proposem és una mesura molt clara, la compra de la platja de la Huir, dedicar 30 milions d'aixòs pressupostos generals de l'Estat que tant i tant es castiguen i que tant es discriminen als valencians, destinar-hi 30 milions per a la compra. Jo crec que amb la compra s'acabarien totes les tentacions, d'una manera definitiva, totes aquestes tentacions d'urbanitzar i de seguir en un model que ja està vell, que ja està caduc i que no aporta res a ciutats tan importants des del punt de vista turístic com Gandia. Amb aquesta compra de la platja tancaríem un procés i ja les futures generacions podríem assegurar-nos que podrien disfrutar, com ho han disfrutat aquestes generacions, d'un dels pocs espais verges que encara ens queden als valencians i les valencianes. Sí, simplement una qüestió, Joan, el tema dels 30 milions perquè està tassat així el lloc? 30 milions, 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 30 mili
Els 30 milions perquè d'alguna manera comencem a treballar en aquesta compra i perquè a vegades tens que fer quadrar els pressupostos i les diferents partides. En aquest sentit, com que nosaltres hem fet moltíssimes propostes en els pressupostos generals, hem decidit posar una quantitat, encara que siga per començar aquest procés. No sabem si ben bé quan s'estudiarà el projecte serien 30 o en serien 50. Podríem posar-ne més, però com a mínim començar ja en aquest procés per dir d'una vegada per totes acabem en el tema de voler urbanitzar, acabem en les tentacions de voler ficar mitjola en un espai tan bonic i tan ideal com este.